Us saludem en aquest espai de l'entrevista de Penedès Televisió, que avui, coincidint en que se celebrava la Setmana de la Ciència i que l'Escola Montagut organitzava una sessió amb una científica, hem aprofitat per acostar-nos-hi i robar-li uns minuts a la doctora Carme Lassat. Carme, benvinguda. Bon dia. La Carme Lassat és, jo llegeixo currículum, però no tot, perquè és un currículum llarg. Però vaja, doctora en Ciències Físiques de la Universitat de Barcelona, membre del Consell Assessor pel Desenvolupament Sostenible a Catalunya i una de les coordinadores del Màster de Climatologia Aplicada als Mitjans de Comunicació de la Universitat de Barcelona. Nosaltres sabem que, a més, és una d'aquelles científiques que no sempre passa, que té capacitat per explicar les coses. Sí, a mi m'agrada molt el poder divulgar. De fet, afortunadament, l'any passat a l'Universitat de Barcelona em va donar el Premi de Divulgació, cada any dona un premi, i doncs, al final doncs, això sempre fa il·lusió. I de fet, aquí, per exemple, avui, amb els 130 alumnes que hi havia d'aquesta escola, de l'Escola Montagut, jo he disfrutat molt, no solament explicant la relació que pot tenir el Fridays for Future amb realment la física de l'atmosfera a través de tota la qüestió del canvi climàtic, sinó després podent respondre les seves preguntes, no? Perquè el que es tracta per mi és de moure l'esperit de les persones, moure, diríem, la inquietud doncs, per aquesta problemàtica amb la que ens trobem avui en dia, doncs, que seria aquest canvi global, aquest canvi climàtic. Algunes de les preguntes, la veritat és que m'han fet enveja fins i tot com a periodista, perquè he pensat, caram, m'hauria d'haver preparat millor l'entrevista. Realment han estat molt, molt incisives, molt interessants i que demostren, diguéssim, que hi ha una preocupació entre la gent jove que potser no hi era, entre la gent jove de fa 30 anys, quan es va començar a parlar del perill del canvi climàtic, no? No fa falta ni anar a fa 30 anys, podem anar fa 10 anys, diríem, no era tan forta. Jo crec que els moviments aquests, com el Fridays for Future, per exemple, Greta Thunberg, va, és un fenomen, aquesta nena. Hi ha altres activistes també molt, molt, molt implicats, implicades, però bueno, va moure, diríem, actuacions, i aquestes actuacions sí que hi ha algunes persones doncs, que es deixen portar per elles, però cada vegada la gent jove està més conscienciada, no? I aquesta conscienciació va augmentant amb el temps. Alguns ja han sentit parlar a l'escola, sí que ja coneixen el que serien els residus, on deixar-los, però la preocupació davant d'un món que senten que serà molt diferent, no? Jo avui he dit, vosaltres ja no tornareu a veure el planeta amb la temperatura que hi havia quan els vostres avis vivien o van néixer. I hi ha hagut una persona que ha exclamat, ha fet una exclamació dient què passa, se'ns va, no? Llavors, crec que sí que és una crida, i és una crida que per primera vegada en els textos, diríem, de Glasgow, diríem, dels acords de Glasgow, hi ha un petit paràgraf dedicat a la importància de la joventut per resoldre. Fa pocs dies justament es va tancar aquesta cimera de Glasgow i el titular dels mitjans de comunicació és que no va ser prou satisfactòria. Coincideix vostè? Efectivament, la paraula no va ser prou satisfactòria o aquest terme és correcte. Què s'hauria desitjat? S'hauria desitjat que acabés la conferència, per exemple, amb un acord del 100% dels països signats, en aquest moment tots 197 països, dient que es tancava fins al que seria la subvenció dels combustibles fòssils. Això és el que s'hauria desitjat. S'hauria desitjat doncs, que aquest compromís dels 100.000 milions del nord global, com hem decidit dir-ho, al sud global, doncs, s'haguessin posat sobre la taula i diguessin aquí estan, podem començar a prendre mesures. La realitat no ha estat aquesta. Però també hem de dir que, malgrat que no s'ha signat l'acord global sobre el finançament de les energies fòssils degut a l'actuació de l'Índia en el darrer moment, sí que hi ha molts països que han pres aquest acord. És a dir, tenim més d'un centenar de països que s'han compromès a reduir pràcticament al zero el que serien les emissions de metà per al 2030. A la utilització del vehicle elèctric a les ciutats, hi ha
a moltíssimes ciutats i també a organitzacions, en aquest cas companyies, empreses, que s'han compromès a l'utilització del vehicle diríem, sense combustible fòssil. Tenim després tot l'acord dels boscos, que aquest ja va arribar i ja estava parlat. És a dir, l'acord d'evitar la deforestació, que també aquesta deforestació, aquesta crema tan tremenda que s'està produint al Brasil, el que està fent és destruir els ecosistemes, afavorir situacions com ha estat aquesta del Covid i després augmentar els gasos d'efecte hivernacle. Per tant, el meu balanç seria, no és el que hauríem desitjat, hem de ser molt més audaços en el futur, hem d'anar exigint contínuament, no hem de deixar el camí, no hem de dir no podem ja fer res, això seria el pitjor que faríem, i hem de pensar que al cap i la fi, si dins d'un mateix edifici els veïns no es posen d'acord per veure qui paga les obres de l'edifici, quina dificultat no tindrem perquè 197 països es posin d'acord per qualsevol decisió global. No? Clar, i decisions que suposen això que ens deia vostè, pagar, eh? Pagar, sí. Perquè en definitiva, diguéssim que el treball per la lluita contra el canvi climàtic des d'aquesta societat capitalista en la que vivim és prendre decisions que o costen diners o suposen una marxa enrere, una aturada de la roda del consum actual, no? Clar, és que aquí hi ha una qüestió que, bueno, coincidim tots els estudiosos del problema del canvi climàtic, és que aquesta roda del consum hi ha que aturar-la. No podem augmentar i seguir consumint exponencialment, ni nosaltres, ni els que estan ara, diríem, volent arribar a l'estatus al qual va arribar Europa. I hi ha un motiu, òbviament, que són els límits del planeta. No solament és el canvi climàtic, sinó és la quantitat que tenim de producte de matèria prima. No podrem construir o crear una flota de vehicles com la que podem tenir ara i que siguin tots elèctrics. Haurem de disminuir. Per tant, aquesta roda no té futur. I hi ha una segona qüestió. És el moment en el qual nosaltres hem arribat en aquesta societat, en aquest nord global, no ha demostrat que la felicitat sigui més gran. Per tant, el plantejament és un plantejament de canvi de tipus de vida o de canvi d'hàbits. Què s'està parlant? Clar, canviar el sistema polític mundial de cop, això realment seria pitjor, potser entraríem en una situació encara més distòpica. Llavors, sí que es tenen que anar fent canvis, però el que s'està dient és, i a mi m'agrada molt una frase que va dir l'altre dia un company a la ràdio, diu, ja que hem estat en una societat capitalista i estem, utilitzem les eines que ens donen. I l'eina, per exemple, és exigir al nostre venedor una sèrie de condicions. Agafem aquesta, no? No comprar-li allò que creiem que fa mal al planeta. Doncs utilitzem, no? És una mica injust, però, o pot semblar injust, no?, fer aquest plantejament des del nostre punt de vista de ciutadans ja que hem arribat al màxim d'aquest consum, de dir-los als que encara no han pogut ni tastar-ho, de països pobres, dir, escolta, no, parem-ho això i parem-ho tots plegats, perquè suposo que ells com a mínim volen arribar a la nostra situació, no? El que estem obligats a fer, i ells estan obligats a veure, és que aquesta situació no és assumible pel planeta Terra. Si tots els xinesos tinguessin vehicles com tenim aquí nosaltres en terme mitjà, és que no, el planeta ens moriríem per la contaminació o no tindríem prou productes, matèries primes per fer-los. Per tant, el missatge ha de ser, un altre món és possible. Per ser feliços no heu de poder agafar l'avió. Aquest missatge que hem fet per Europa, evidentment un grau, primer de tot, un grau de mínim necessari per la vida, aquí entraríem amb la justícia climàtica, aquí entrem amb aquests 100.000 milions que s'haurien de donar. És a dir, tots aquests països que estan patint les conseqüències, el que necessitarien és que tots els seus ciutadans tinguessin les condicions dignes per viure, primer punt, tots. Per tant, entrem també dins de les polítiques dels països, que és complicat. La segona és dir, molt bé, ja tothom té aquests drets,
bé, el nivell que volem arribar és el de poder agafar l'avió cada cap de setmana i tot el món està en avions donant voltes per fer turisme? Potser no. Potser això no ens fa més feliços. És el nivell de tenir el millor mòbil que costa 1.000 euros i això ens fa feliços? En realitat, la humanitat el que busca, el que cerca, és viure. Per tant, superviure, és la supervivència i la felicitat. Llavors, aquí és on es té que treballar. Clar, perquè si plantegem això que ens deia vostè, cotxes ara els substituïm per elèctrics, no hi ha capacitat per fabricar tants cotxes elèctrics ni capacitat per generar l'energia suficient per carregar aquests cotxes elèctrics, no? I amb aquest exemple dels cotxes podem posar en moltes altres qüestions, en molts altres aspectes. Sí, es poden posar en tots els aspectes, en realitat. Però, a més, hi ha una part positiva. Hi ha una part positiva i és que ens ha de fer reflexionar i pensar, per exemple, el tema aliments. El percentatge de malbaratament d'aliments segueix sent elevadíssim. Això sí que ens ha de fer reflexionar sobre aquests aliments, sobre un canvi ja en el nostre propi consum, amb els desperdicis que generem. Això s'aplicaria, per tant, a tots els nivells. La roba. Un dels grans emissors de gasos d'efecte hivernacle és la indústria. Evidentment, tenim països. Tenim la Xina. La Xina, el seu objectiu és arribar a considerar-se que és el país més important del món. Quan facin el centenari és aviat, el centenari de la pujada de Mao i tot, no? I volen ser els amos. Evidentment, sí que la Xina dirà, vale, vaig fent roba, la gent va comprant roba. Hi ha tantes botigues de roba. Necessitem tanta roba? Doncs no. Llavors hem de ser molt més selectes, potser. Hem de preguntar com s'ha obtingut aquella roba. Saps? Jo sí que aquí cridaria molt la responsabilitat a tots els mitjans públics, a l'administració i als mitjans públics, de que ajudessin a la societat a que disposessin d'aquesta informació que no tenen. El cost d'un mòbil, què hi ha darrere d'un mòbil, quina és la seva petjada, la gent no el té, aquesta informació, ni se la imagina, ni darrere de la roba, no? Crec que sí que seria importantíssim que, en aquest cas, doncs, totes les emissores públiques, com a mínim, jo diria totes, ràdio, televisió, mitjans de comunicació, aquí sí que els polítics tinguessin realment un compromís. Es pot dir allò de mica en mica s'omple la pica o gota a gota s'omple la bota? És a dir, la feina que podem fer nosaltres individualment com a ciutadans és que és aquesta gota, aquesta mica, pot aconseguir que el món canviï? Si no aconsegueix que canviï tot el món, canviarà com a mínim el meu entorn. I si jo canvio el meu entorn i tu canvies el teu entorn i l'altre canvia el teu entorn, s'omple la pica. Per tant, la taca de canvi sí que es pot anar extenent. Amb totes les dificultats que podem anar trobant pel camí, en què hi haurà països que no ho voldran fer, hi haurà companyies que no ho voldran, evidentment. Però és que tenim prohibit rendir-nos. I per què és tan greu el canvi climàtic? Perquè algú pot pensar, home, perquè creixi una mica el nivell de l'aigua tampoc no passa res, jo no vinc a la costa i no em passarà res. Però realment s'estan produint canvis importants a tot el món, climàtics, que poden generar problemes greus per tota la societat o per una gran part de la societat? Sí, malgrat que no podem separar el canvi climàtic del canvi global, perquè entraríem a parlar també del tema de la contaminació, per exemple, de plàstics. Aquí hem d'anar molt en compte, perquè hi ha factors que potser ajuden a disminuir l'impacte climàtic, però generen més brossa, per exemple. Hem d'anar molt. Però per què és tan important el clima en si, el canvi climàtic? En aquest moment hi ha illes del Pacífic que ja han hagut de ser abandonades. Zones del cercle polar àrtic on les poblacions han hagut de ser traslladades. És a dir, hi ha persones que han perdut el seu lloc per viure perquè ja no existeix. Hi ha la sequera, la distribució de recursos hídrics, és a dir, la distribució de la pluja està sent molt afectada. I precisament països que ja pateixen
riscos importants, com pot ser l'Àsia, que on tenim inundacions molt greus periòdicament, on tenim tifons, aquests fenòmens estan augmentant degut al canvi climàtic. Al Mediterrani, el greu problema amb el que ens enfrontarem és la manca d'aigua, la sequera. I ja ens estem enfrontant, sobretot en el que serien els països africans del Mediterrani i de l'est del Mediterrani. Per tant, no tenir aigua implica també migracions. Migracions impliquen problemes humans i impliquen situacions bèl·liques, també. Per tant, el canvi climàtic no solament és que tenim més calor a l'estiu, que hi ha persones, que això ja és molt greu, que moren per aquestes onades de calor, per aquest augment de les nits tropicals, per la pròpia contaminació, que hi ha ecosistemes que estan canviant. El tema és que afecta a tot el planeta i a tot. Afecta l'alimentació, la seguretat, fins i tot les diversions, diríem, no? Les pistes d'esquí, doncs, també tenen que buscar altres fonts. Però de canvi climàtic n'hi ha hagut tota la vida, no?, al món. Vull dir, sempre hi ha hagut un canvi climàtic, sempre canvia el clima, no? El clima és variable, com dius. La paraula canvi, sobretot, l'utilitzem quan hi ha variacions fortes, no? Podríem dir, doncs, que a mitjans del segle XIX va haver el final de la petita edat de gel. I van passar i van començar a augmentar les temperatures. Bueno, en realitat va agafar gairebé un segle, aquest augment, i eren d'origen natural. Però el problema que hi ha ara és que hi ha proves indiscutibles que l'augment de temperatura que s'està produint ara, la velocitat en què s'està augmentant no s'havia donat mai a la Terra. I hi ha proves de les causes. És a dir, les causes d'aquest augment són l'augment dels gasos d'efecte hivernacle i els causants és els éssers humans. Per tant, per què ens preocupa? Perquè si bé en el món i en el clima, diríem, hi ha canvis naturals, aquests canvis naturals, atenció, que en algun moment s'ha encarregat l'espècie que hi havia, també, i no ens interessa. Però, sobretot, aquests canvis que tenim ara són produïts per l'activitat humana i no sabem, en realitat, a on podem arribar. El que estem veient és que les coses estan avançant molt més de pressa des d'un punt climàtic pitjor del que pensaven inicialment en les primeres investigacions. Potser que faríem tots plegats més consciència, els éssers humans, em refereixo, si ens expliqués que la nostra acció no és que faci mal a la natura o al món, sinó que ens fa mal a nosaltres. Perquè el món jo crec que seguirà, si desapareix l'espècie humana, seguirà com va seguir quan va desaparèixer una altra espècie, com poden ser els dinosaures, no? Sí. És important dir-ho i important no caure en el que no puc fer res. Sobretot perquè estan començant a haver ja missatges d'influencers, per dir-ho així, que diuen no podem fer res, per tant, carpe diem. No. El món, com tu dius, la Terra continuarà. Però no el món com el coneixem, ni les mateixes espècies. I l'ésser humà continuarà. A lo millor l'ésser humà continua, però ara, quants éssers humans continuarien visquent? Evidentment, què passaria? Hi hauria una gran part de la població, la que té menys mitjans per adaptar-se, que no sobreviuria. Per tant, la injustícia aquesta cada vegada serà més gran, si no fem res, entre els que poden fer front al canvi climàtic. De fet, als Estats Units es diu que l'exèrcit ja ha preparat refugis climàtics en tots els mitjans perquè sobrevisqui una part, d'una petita part de la població, molt petita. Qui seran els que sobreviuran i els que no? Evidentment, tot això no ho volem, és aquesta societat distòpica, no? Si volem que nosaltres viure en millors condicions i sobretot les generacions que venen després de nosaltres, els nets, els besnets, hem de respondre i ja què dir-ho. Ja què dir-ho, i torno a dir, en aquest cas, crec que l'administració, els governs, ho tenen que dir, però acompanyant de quines coses pot fer la gent, perquè la gent no pensi, bueno, i què? Què hago?
No? I perquè allò que dèiem, que mica en mica s'omple la pica, sí. Que tots hi tenim una part a dir i a fer, sí. Amb, i trobar solucions en aquesta, sí. Qüestió. Acabem ja l'entrevista. Hem dit al principi de tot que justament l'hem fet aprofitant la seva vinguda a Vilafranca, participant en una activitat docent de l'Escola Montagut. I també jo li deia a vostè que m'ha sorprès el nivell de preguntes, l'interès de les preguntes que han fet aquests alumnes. Per tant, hem de ser optimistes també en aquest sentit? És a dir, d'aquí en sortiran alguns científics, suposo, o algun científic d'aquests joves que estaven avui fent-li preguntes. Hem de ser optimistes perquè aquesta gent jove tindrà la capacitat de trobar o de descobrir aquells elements que ens ajudin a superar aquesta situació? Hem de ser optimistes, sí. I amb les preguntes que han fet, han mostrat un cert grau de maduresa i una necessitat de trobar com poden implicar-se. I estic segura, després ja parlant amb alguna persona quan ja marxava, no? Que deia, doncs, voldria fer disseny industrial, però aquest disseny industrial ja aplicat a un disseny que sigui, doncs, més sostenible. Doncs és una crida. Ara tenim associacions d'arquitectes joves que estan propulsant el que seria l'arquitectura sostenible, que no és tornar al 100% a la casa de fang que feien els avantpassats, sinó veure d'aquells elements que utilitzaven els nostres avantpassats, quins elements podem utilitzar ara, en quin context, és a dir, i són iniciatives joves. Els joves ens poden aportar noves idees, coses que no se'ns ocorririen ni a nosaltres, no? I si entre ells es veuen, doncs, que es recolzen, cada vegada trobo jo també més gent jove, doncs, molt més compromesa amb tot, amb el consum de proximitat, amb l'alimentació, amb fer-se els seus propis productes de neteja, per exemple, amb un altre tipus de vida. Doncs, benvinguts, i les preguntes que han fet, torno a dir que no han estat una pregunta de classe d'un principi físic, no? I com podem aplicar la llei de Newton aquí, o de què va el principi d'Arquímedes? No, no han estat. Han estat preguntes de persones que realment els preocupa el dia de demà i també el present. Carme Llessat, gràcies per acompanyar-nos en aquest espai de l'entrevista. I, en tot cas, també recordar que vostè és una dona que ja fa molts anys que es dedica a aquesta qüestió, i que dona la sensació que al seu inici, m'imagino que no tenia tantes companyes a costat i costat, que la dona també ha anat agafant llocs de responsabilitat en aquest món de la ciència, no? Sí. Sí, evident. Sí, jo ara, per exemple, tinc quatre noies fent la tesis amb mi. La major part de tesis que havia dirigit ara, fins ara, doncs, que hi ha una vintena, eren de nois, i hem estat molt, i que tothom està ara perfectament col·locats i molt bé. I és molt important el paper de la dona en el tema del canvi climàtic, perquè la meva experiència en entrevistes que he fet, perquè he treballat també molt amb el primer informe del canvi climàtic i ambiental al Mediterrani, és que la conscienciació de les dones, la preocupació per el que pot passar el dia de demà, la disponibilitat a fer alguna cosa per poc que sigui, normalment ha estat més gran la resposta que he trobat entre dones que entre homes. Animo que els homes siguin igual, però tenen molt a dir. I tenen molt a dir també no solament a casa nostra, sinó sobretot, per exemple, a les societats indígenes, a les societats d'aquests països que tenen que pujar, no? Tenen una visió diferent i sobretot aquesta capacitat de poc a poc, però ho anem aconseguint. Per tant, el futur del món ha de ser sostenible i femení, com a mínim, eh? Sí, si no és femení, més femení. Exacte. Sí. Doctora, moltes gràcies per acompanyar-nos. Gràcies a vosaltres. Que deixem aquí aquest espai de l'entrevista per avui i tornem la propera setmana amb un altre convidat o convidada. Fins la propera. Adéu-siau.